fons són llibres, no?, molt potents, no?, que serveixen molt per explicar moltes històries i molt profundes. I he triat entre mig del fons de la sala infantil diferents llibres que espero que us facin descobrir aquest món dels àlbums, que serveix per totes les edats, per nens, per adults, per avis, per joves, d'acord? I m'agradaria començar aquestes contes amb una història que de fet l'he trobada en àlbum il·lustrat a la sala infantil, una història que es titula L'elefant encadenat, que és una història de Jorge Bucay, però que també trobareu a la secció de... No vinc a la biblioteca, però bé. Doncs aquest recull de contes del Jorge Bucay, que sí, escolta. Doncs bé, des de ben petita, com que havia un nen, i mira, estava tot estar mirant per les il·lustracions. Des de ben petita, a mi, quan tenia 5 o 6 anys, m'encantava el circ. Quan arribava al poble, doncs em posava nerviosa, perquè començava a dir els espais, començava ja a dir-los, oh, vinga, va, que hem d'anar, que hem d'anar, que hem d'anar, i feia molt, molt pesat, i els pares finalment hi portava. A mi el que m'agradava molt del circ era veure, sobretot, com arribaven al poble. Aquelles caravanes, difícil de veure, però si no te costes ni saber qui, aquelles caravanes plenes d'animals que anaven de poble en poble i de ciutat en ciutat. Allò era increïble per mi. Però bé, el que m'agradava més, doncs era anar a veure l'espectacle. I d'entre tots els espectacles que es veien al circ, a mi el que m'agradava més veure era l'elefant. L'espectacle dels elefants. Aquell animal tan gros, tan enorme, tan gegantí, amb aquella força descomunal, que era capaç d'una estrebada d'arrencar un arbre de soca arrel. Per mi allò era increïble veure-ho, fent totes aquelles acrobàcies, les seves habilitats, malgrat el seu gran pes. Però hi havia una cosa que em fascinava, perquè després de l'espectacle, quan s'havia acabat, els treballadors del circ agafaven l'elefant, la portaven a fora del circ de la carpa i el lligaven amb una cadena de ferro metàl·lica a una estaca. A una estaca que estava clavada a terra, però ni tan sols estava gaire enfonsada. I el que em fascinava era aquell animal tan gros i tan fort no feia res per alliberar-se d'aquella estaca. O sigui, tenia una força molt més gran. Era capaç de salvar un mur en un tres i no més. I no tenia ben capacitat. I jo quan tenia aquella edat, 6, 7 anys, encara creia que les persones grans tenien resposta a totes les preguntes. Després, amb els anys, ja ho he adivinat que no. Que hi ha preguntes que no tenen resposta, o que hi ha adults que no saben les respostes. Ja me n'he adonat, ja. Però en aquest temps, doncs, jo pensava que els adults tenien resposta a tot. I li vaig preguntar al mestre, a la mare, al meu oncle. Els vaig preguntar com era possible allò. Com era possible que aquell elefant tan gros, amb tanta força, doncs no s'alliberés d'aquella estaca que estava mal clavada a terra. I tots et donaven la mateixa resposta. L'elefant no s'escapa perquè està ensinistrat. Però a mi aquella resposta no em valia. No em valia, no sé, perquè a l'acte se m'acudien altres tipus de preguntes, com ara, per exemple, si l'elefant està encadenat i està ensinistrat, ja no s'escapa. Llavors, per què el tenim lligat? Si està ensinistrat? La veritat és que no em donava cap resposta lògica ni coherent a la meva pregunta. Bé, el temps va anar passant i ningú donava resposta. Fins que un dia vaig conèixer un home que havia viatjat per tot el món. I era savi, molt savi, i jo vaig aprofitar per preguntar-li. I ell em va dir, l'elefant de circ no s'escapa de l'estat on està lligat, perquè ja està lligat des de molt, però de molt petit. Ah, aquella resposta sí que em valia. Ràpidament me'n vaig anar cap a casa, vaig tancar els ulls i m'ho vaig provar d'imaginar. Em vaig imaginar un elefant. Un elefant molt petit, acabat de néixer, que l'havia lligat amb una cadena a la pota i amb una estaca. Me'l vaig imaginar, justament quan el van deixar els treballadors allà, estirant i empenyent i suant per poder-se alliberar d'aquella estaca que no em deixava fugir. Me'l vaig imaginar al matí, només despertar-se i començar a estirar i estirar i no poder-se alliberar.
mirant. I a la nit exhaust, a dormir-se. I a l'endemà tornem, i vinc a estirar, i estirar, i estirar, i no poder-lo arrencar. I no poder baixar. I així un dia, i un altre, i un altre, i un altre, fins que va arribar un dia fatídic a la història d'aquell elefant que va deixar d'estirar. Que es va rendir. Que es va rendir el seu destí. I es va oblidar d'estirar. Ara ho entenia tot. Esclar, el record a la memòria d'aquell elefant, de la frustració que va sentir quan era petit, no va deixar mai. És per això que ara no se li acudia estirar d'aquella estarda i marxar. Durant algunes nits somiava amb l'elefant. M'imaginava que jo agafava una escala molt alta, me n'anava al circ, agafava una escala molt alta, que arribava just a l'orella, a la gran orella de l'elefant. I li deia que ho deia. Saps què? Tu i jo, l'elefant, ens assemblem molt. Perquè tots dos hem provat de fer coses i a vegades no ens han sortit gaire bé. Però saps què? No hem de defallir. Hem de tirar endavant. Pensa que han passat molts anys d'allò i tu ara t'has fet molt i molt fort. I si vols, pots provar. I potser pots alliberar. Tu no proves. Algunes nits, a mitja nit, em despertava, pensant en l'elefant. M'hauria escoltat, m'hauria fet cas. Jo me l'imaginava anant encara de ciutat en ciutat, de poble en poble, en tota aquella caravana d'animals. Me l'imaginava sí. Li agradava molt als nens, a les nenes, i me l'imaginava fent espectacles al circ. Però això sí, sense cap mena de dubte, me l'imaginava lliure. Sense estar clavada en una estaca. Bé, seguirem. Bé, hi ha un llibre que és tot de biografies de contes de Bona nit, nenes rebels. I llegint, buscant, no? Perquè hi ha activistes, tatuadores, raperes, de tot arreu, no? Dones. I llegint, volia trobar una història, una biografia d'alguna dona, no? Que més petit, no? En aquests moments podem estar petit, no? Aquí al nostre país, buscant, per trobar la història d'una nena que quan tenia 6 o 7 anys vivia a Romania i es deia Nàdia, d'acord? La Nàdia, una nena de 6 o 7 anys, que li agradava molt fer pirouetes. Si tot el que estava fent tombarelles i equilibris. I diuen que li sortia molt bé. Sortia molt bé. I un dia estava al pati de la seva escola fent les seves classes, les seves primàries, i va venir un entrenador. I va veure que la noia semblava que podria tenir aptituds per poder ser gimnasta. Home, fent molt entrenament, mentre sí que li va preguntar, li va proposar a la seva família, als seus pares, i a la Nàdia també, de si els agradaria que la seva filla, doncs, s'entrenés i pogués arribar a ser una gimnasta. I els pares van pensar que, d'acord, si la nena li agradava fer gimnàstica, doncs d'acord. I així van començar, doncs, els entrenaments de la Nàdia. Van ser molt durs, perquè pensava que entrenava 6 hores al dia, cada dia de la setmana. I quan feia algun error, doncs, rebia el mastegot. Va entrenar molt, molt, durant uns 7 anys. I als 14 anys, podem dir que la Nàdia es va convertir amb una gran gimnasta. Va anar als Jocs Olímpics de Montreal i va treure un 10. Però fins llavors, cap gimnasta havia tret. Esclar, es va convertir en tota una heroïna i en tota una llegenda a Romania. I en aquells moments l'home que manava va veure que la Nadina era com un perill, perquè era més famosa que no pas ell. I potser deia que potser la Nadina després podia arribar a fer-li una mica d'ombra amb ell. I sabeu que va prohibir una cosa? Però el que va prohibir? Doncs que sortís del seu país. Ai, que quan la Nadina va saber que aquell home, aquell polític, li havia prohibit sortir del seu país, sabeu què va fer? Va decidir fugir. Va caminar durant tota una nit, durant diverses nits, va caminar i va travessar tot el seu país, fins a arribar a la frontera, a Hongria. I allà va demanar asil polític als Estats Units, i se'n va anar fins als Estats Units
i va viure com a refugiada. I ara sí, als Estats Units, la Nadina va poder fer realitat el seu somni, que era ser una gran gimnasta, però ser una dona, sobretot, lliure. Estava una mica espantat i pensava que
segurament els soldats, quan veiessin el que estava fent la nena, doncs ja no caïen. Però llavors va entendre que no, que els soldats no li molestaven les plantes que creixien al seu costat del final, sinó les altres plantes que molestaven. Una tarda el nen se'n va tornar altra vegada cap al final i va descobrir amb sorpresa que... Oh! Sí, la seva mare havia tornat, sí, sí, havia rebotat. Va estar molt i molt content i va cridar tots els nens, veniu, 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 mireu, mireu, no era morta, no era morta. A partir d'aquell dia, el nen i la nena, cadascú des de la seva banda del filat, van cuidar aquella mare. Va creixent, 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 i va arribar un moment que es van entrellaçar allà, al filat. S'ha fet tan gran que va cobrir tot, tot, i els nens, esclar, hi van anar a jugar. Els nens d'una banda i l'altra del filat. I el nen llavors va comprendre una cosa, que per més que vinguessin els soldats, per més que intentessin arrencar aquell i destruir aquella parra, no ho aconseguien, perquè les arrels eren tan profundes que era impossible que ho poguessin fer. I les llavors s'escampaven tant que no ho podrien fer. Ja no tenia por, ja no tenia por per la seva mare. Només somiava que arribés un bon dia que aquell filat desapareixés i tots els nens i nenes d'una banda i altra del filat poguessin anar junts a passejar dalt dels turons. Cada vegada hi havia més gent acumulada, eh? Fins que al final
els nens estaven jugant a pilota i... una pilota, ui, boing, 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 boing. La pilota doncs va anar a parar per la reina, per la boja de la general. Ui, mare meva, el soldat no sabia què feia, què fas? I els nens ja van dir, senyor, senyor soldat, que podem passar-vos que la pilota... I va dir, d'acord, entreu i sortiu ràpid, que ara se'n va en aquesta pàgina. Doncs vinga, va. Entreu, però ràpid, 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 I sí, sí, van entrar els nens a buscar la pilota, ràpidament, però esclar, ja havia passat un i doncs vinga, van passar tots, I així un darrere l'altre, tots van començar a envair la pàgina que estava reservada pel general, I mica en mica, doncs, ja us podeu imaginar cop i volta, quan ja estava gairebé tota plena, va aparèixer el general sota les seves batalles i tots els altres soldats al darrere van dir, què és això? Que és una rebel·lió! I va dir, ai, ho sento, senyor general, però és que no he pogut fer res, és que clar, és que podia passar i què he de fer, no? Però què diu, què diu? Doncs diu, vosaltres, soldats, el seu exèrcit, deteniu! Fan el despistat, Però què diu, si és el nostre heroi, però si no el deixa passar, però què diu aquest, què diu? Bé, al final, ja us ho imagineu, els soldats també van passar l'altra pàgina, tots. I es va quedar el general aquí sol, com un mussol, d'acord? Bé, tots van envair i van passar tots. Van passar tots cap a l'altra pàgina. En general es va quedar aquí. No va ser el protagonista d'aquesta història. I diu, va, mireu, mireu aquests guapos, com m'han deixat de tot. Bé, ben mirat, qui vol ser protagonista d'un conte de nens? Ningú, oi que no? Home, això està bé, no pateixis. De fet,
el conill aquest, feia tant de temps que hi era, que s'havia oblidat de quan ell era petit, eh? S'havia oblidat de tots, pensava que allò era la seva vida. No pateixis, home, no pateixis. No, és que em fa molta por. Què passa aquí? No ho sé. I el conill li va dir, no pateixis, no pateixis. Aquí està tot controlat. De tant en tant, arriba un camió, porta conills petits, greixa, fa greixar, i després quan són grans, venen els homes i se'ls enduen. I on se'ls enduen? Bé, no ho sabem perquè no ha tornat cap d'aquests conills grossos, eh? Però jo m'imagino, jo vull pensar que aquests conills grossos se'n van a un lloc que està molt bé, que són molt feliços. Hi ha uns altres conills més grossos que et cuiden, però grossos aquells, blancs i grossos, que et cuiden. Sí, sí, jo vull pensar això. Ah, d'acord, va dir el petit. I escolta, en aquell lloc que dius que està bonic, que s'hi poden menjar bastanaques? I ell, ah, potser sí, bé. De fet, feia tant de temps que estava a la fàbrica que ja no se'n recordava del gust, ni que eren les pastanagues ni del gust que tenien les pastanagues, però menjar pinso. I que creus que podria excavar a terra? Ah, bé, no sé, suposo que sí pot excavar. Ell feia segles que no excavava a terra. I creus que podré, no sé, anar per túnels, veure la lluna, quan toqui el sol, ai, ai, no m'entabalis, no m'entabalis. De fet, no se'n recordava de res de la seva anterior vida. No sé, no m'entabalis, Albi, no m'entabalis. Llavors el conillet petit li va dir, escolta, i tu no creus que... Tu eres molt gran ja, eh? A veure si t'agafaran a mi, a tu. Escolta, i per què no... Ni no esperem que vinguin els homes a buscar-te. Per què no marxem nosaltres? Mirem d'escapar-nos. I la persona, sí, va mirar, jo soc una mica gran, a veure si em tocarà a mi, i era aquest. I va dir, sí, va dir el Corinthians. I, és que jo tinc un pla, saps? Sí, tenia un pla, però mai era... No, que he estat capaç de dur-lo a terme. Tinc un pla. Doncs, mira, i va començar a gratar amb les seves ventetes una de les parets de la gàbia, que era de fusta, d'acord? Era de fusta aquella, perquè donava, ja us ensenyaré com donava, no? Fes el que faig jo, nieta! I va començar a foradar, tots dos. Va foradar, va fer forat, i fins que el van fer tan gran que poguessin passar tots dos, van sortir i es van excavar. I aquell forat donava un conducte de ventilació de la fàbrica i que donava justament a l'exterior. I en un tres i no res, els dos conills es van trobar a fora de la fàbrica. Feia una olor forta, perquè hi havia un camp de blat. I el conill gris, gran, va dir, uf, quina olor! Esclar, ja estava acostumat amb aquella olor que hi havia dins de la fàbrica. I va dir, ah! Esclar, ell tenia la memòria molt més recent. Diu, ah, això és blat, que fa molta olor ara, aquesta hora. I va, correm, escapem-nos! I va començar a córrer, a córrer, allunyant-se d'aquella fàbrica. Van arribar fins a un riu. I el conill gris va dir, oh, mira, això deu ser com la cinta transportadora dins de la fàbrica. Ah, per aquí estem a portar el menjar. I el conill petit li va dir, no, això no és una cinta transportadora, això és un riu. Ah, un riu. A partir de llavors, el conill petit anava davant. I al darrere hi anava el conill gris. Van travessar una carretera. El conill petit de carretera li feia molt de por, però com el conill gris no sabia quins perills hi havia, va dir, ja passo jo davant, i va passar allà. Van travar la carretera i van córrer, i córrer, i córrer per un camp de blat. Fins que al final estaven tan cansats. El conill petit estava cansat perquè era petit i havia fet un gran esforç, i el conill gris estava cansat perquè feia molt de temps que no corria, sempre tancat dins de la gàbia. I es van adormir, tots dos, un al costat de l'altre. Bé, la vida a fora no era tan fàcil com s'imaginava el conill. I també era difícil de adaptar-s'hi. A l'endemà es van despertar i tenien molta gana. El conill gris li feia soroll la panxa i deia, bé, on és aquell camp de pastanagues que deies que hi havia per aquí? Ui, no sé pas on deuen ser les pastanagues. No n'hi hagués cap de camp de pastanagues per aquí. Unes quantes arrendes d'aquestes, que no són pas dolentes. Que conill petit se les va començar a menjar, però va dir, no m'agrada, tinc un més estrany. Estava ben acostumat a menjar pinso. Bé, no tinc gaire gana, no tinc gaire gana. Bé, va començar els primers païts, va sortir un cigne, una mica més segur, per defensar les seves cries, i els va espantar. I és que s'hi van córrer, fins que van arribar a un arbre molt gros, i van decidir amagar-se a sota. I llavors el conill petit va tenir idea, va dir, perquè no hagin d'estar fugint cada vegada. El millor que podem fer és fer un cau, d'acord? Vinga, va,
finita, eh? Farem un forat i ens amagarem a dintre, eh? I que va jugar i el conill que s'estava allà darrere, no feia res, mirant-se. Mira, mira, així com ho faig jo, tu ets més fort i tu ets les potes més fortes i segurament no podia fer molt més ràpid i molt més gran. Però el conill que s'estava allà i se'l mirava i anava fent que no, que no, que no, que no. I el conill petit també se'l mirava i deia que el conill gris no estava bé. Què et passa? Què et passa? Que no estàs bé? El conill petit ja veia més enllà i li va dir que potser voldries tornar a la fàbrica. I el conill gris li va dir, sí, tu m'hi acompanyaries? Sí, t'hi acompanyaré. Però jo no m'hi quedaré, eh? Ai, si de debò ho faries per mi, sisplau. Però si tens un bon amic, sí, ho faré. T'acompanyaré. Bé, va començar a recordar tot el camí que havien fet en direcció del que a vegades fins la fàbrica. Pel camí doncs van viure altres perills. Es va perseguir un gos, un pescador es volia caçar, ells corren, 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 que corren, que corren, van passar per la carretera una mica més i els deixava un cotxe, però ells vinc a córrer i córrer i córrer, fins que van arribar al filat de la fàbrica. Bé, allà s'ha acomiadat el conill gris. I va dir adéu, que tingués molta sort. I el conill petit també va dir adéu, amic, que tingués molta sort. Molt bé.
això no sé. Sí, l'única, que és bona, primer que és gran dèficit de dir, eh? Ah, moltes gràcies. Que no s'entenguin a les administracions i que no tinguem una sola cartell que posi Biblioteca de Tarragona. Però com és la lista?